El taller de lletres que organitza la Fundació Onco Vallès va celebrar un any més la presentació del llibre Onco Vallès Poètic, Premis Pepi Pagès, un llibre on ja fa 3 anys es va incloure la categoria de prosa perquè molts dels malalts oncològics i familiars s'expressen millor d'aquesta manera. Sempre fa molta il·lusió ser reconegut en aquest sentit perquè de vegades tens una mica la sensació que escrius no allà tancat a casa teva i de tant en tant doncs, deixar passejar una mica els textos perquè altra gent els llegeixi. Penso que al final és una mica el sentit final d'escriure, no? Que no tot es quedi en un calaix. També hi ha d'haver la part que es queda en un calaix, però també penso que hi ha d'haver la part aquesta de compartir, no? Al final, que em sembla que és inherent al fet d'escriure. El llibre és una recopilació dels relats en el que els autors han tingut l'oportunitat de compartir la visió de la malaltia a través de la literatura. Sempre s'ha parlat molt d'això, no? Que escriure pels malalts és fantàstic i també pels familiars, el que els hi passa, com ho viuen. I és com he dit abans, buidar la motxilla. Llavors nosaltres què fem? Doncs cobrim el taller i de seguida tenim gent i tothom vol veure com funciona això i després veuen que ajuda i després de l'ajuda doncs, ha tingut continuïtat. Bueno, jo tinc una amiga que va morir de càncer i bueno, potser també revivint el que havia viscut amb ella i a partir d'unes fotos que vaig veure per internet d'unes noies que s'havien operat i havien quedat completament llises, s'havien operat dels dos pits i no es volien posar cap tipus de pròtesi, que em va impactar molt, doncs a partir d'aquí va sortir el relat. Aquest és l'únic concurs de poesia per malalts a Catalunya, en el que col·labora gent de tot el món. I és que, com diu Gabriel Zelaya, la poesia és una arma carregada de futur i pels malalts i familiars escriure és una manera de fer teràpia.